Aquest divendres, el circuit de karts de Cardedeu ha rebut una grata visita. Marc i Àlex Márquez, els dos germans pilots de motos, han estat durant tot el dia posant a prova la seva destresa. Lluny de les cilindrades a les que estan acostumats en els grans premis, durant aquesta jornada ho han fet a sobre de pit bikes, les petites motos normalment utilitzades per moure's pels boxes en les competicions. La visita dels dos germans formava part d'un compromís amb els seus patrocinadors. El primer premi Lotus Marc Márquez permetia als guanyadors d'un concurs competir contra l'actual campió del món de MotoGP. Sí, bueno, avui estem aquí a Cardedeu fent un event de Lotus, on bueno, amb els clients pues, fent voltes amb les motos, organitzen un petit gran premi amb entrenaments i cursa i bueno, també ens estem divertint, que això és l'important, damunt d'una moto i bueno, entrenant poc aquí, però sí que lo important és que ens ho passem bé i que els clients també tenen l'oportunitat de rodar amb nosaltres. Durant tot el dia han estat molts els aficionats que s'han acostat al circuit per poder-se fotografiar amb els germans de Cervera.